Molt bona tarda, siguin tots i totes molt benvinguts i benvingudes. Comencem amb aquest obert per vacances i amb aquests diàlegs sobre art i compromís. Uns diàlegs que ens acompanyaran durant 3 sessions per parlar una mica de diferents temes, però sempre vinculats una mica a allò que fan els artistes, a la mirada que l'artista aporta a l'art i el compromís que se'n deriva d'aquesta mirada. Parlarem d'ètica, parlarem d'estètica, però també sobretot del valor afegit que aporten els artistes des de la seva mirada i des del compromís amb la creació, com la creació artística esdevé també una mirada política, sobretot, respecte a temes que ens interessen i que ens interpel·len a tots i a totes. Avui en concret començarem aquests diàlegs, gandolejarem una mica al voltant de l'activisme, l'art i el compromís, però al voltant de la idea d'activisme, activisme estètic i activisme ètic. Aquest activisme vinculat una mica a la idea d'aquest art que és polític i d'aquesta forma de resistència que és la desobediència artística també. La desobediència una mica de no voler seguir els patrons quan els patrons no ens acompanyen a la nostra mirada artística, diríem. I una mica per fer això ho farem amb dues dones excepcionals, absolutament excepcionals, que són les que ens acompanyaran avui. Tenim d'una banda la Yolanda Sey, la coneixeu perquè ella ara ens explicava que havia estat aquí l'any passat amb un concert. Mira, veig que diuen que sí, Yolanda. Han vingut fans, doncs. Tens fans, no? I han vingut a veure't. La Yolanda Sey va néixer a Vic, és graduada de teatre musical a l'Escola Eòlia i és membre, com bé sabeu, del trio Six Sisters, que el coneixeu bé perquè l'heu tingut aquí. Ella ha rebut premis de la crítica com a actriu, no sé si ho haureu vist, però amb La botiga dels horrors, però també l'hem vist al Teatre Nacional amb els Jocs Florals de Camprosa o Les bruixes de Salem, i també al cinema. Fa no gaire va estrenar el projecte, un documental ficcionat sobre la dona il·legal. Però també l'he vist a la televisió, al Llenguado, a Planta Baixa. És a dir, tenim una Yolanda Sey que no només respon a la idea de cantant i de dona que es dedica a l'àmbit de la música, sinó que com a artista té un ventall molt més ampli, que és la interpretació, però que també és el cinema, és el teatre, no? Per tant, una artista molt, molt i molt completa. L'acompanya al seu costat la Mar Llop. La Mar Llop va néixer a Barcelona, és fotògrafa i activista, és membre de l'associació Transgenerem i des del 2013 que desenvolupa un projecte sobre construccions identitàries, un treball que sempre està en procés i que versa sobre la diversitat de gènere. Treballa en un projecte sobre construccions identitàries i famílies i sobretot amb el suport als menors trans. Les seves exposicions donen la volta, estan sempre en actiu i donen la volta una mica per tot Catalunya. Les hem pogut veure a Tarragona, a Lleida, a la Lleialtat Saltenca. No fa gaire va rebre el premi a la Bienal del Museu d'Alacant per un projecte que es diu Generis. Ho dic bé? Sí. I m'agradaria recordar que és l'autora d'un llibre molt, molt referent, que també en parlarem durant la conversa, el llibre sobre construccions identitàries. Aquest llibre reflexa una mica amb 4 apartats que es diuen En trànsit, persones, vincles i conceptes. Doncs una mica seguint també aquesta idea de la Mar, esbrinarem una mica tot aquesta cadena de valor que ella l'ha plasmat en fotografies en aquest llibre i nosaltres ho farem a través d'aquesta conversa, d'aquest diàleg, una mica per explicar aquesta idea sobre l'art, sobre les artistes i la seva activitat i el seu compromís amb l'ètica i l'estètica. Si us sembla podrem arrencar? Estem a punt? Sí. Doncs som-hi. No mai.
Ara que hem fet aquestes breus presentacions he explicat molt poques coses vostres, però sabeu que el que volem explicar de vosaltres és quan comenceu els projectes artístics, com els comenceu, per què els comenceu, on els comenceu. Bé, una mica que ens expliqueu una mica els vostres inicis, una mica el vostre recorregut, per fer-nos també una mica d'idea de com evolucionen els projectes, les idees, des que comences fins a on estàs en aquest moment. És a dir, parlem una mica de les vostres peces artístiques. I no cal que ho fem una mica com vulguem, que aquí això es tracta d'anar parlant entre totes. Vale, començo. Hola, bona tarda. Doncs això, jo vaig començar una mica amb la part musical. De Six Sisters ha sigut com, i és com el gruix, el meu gruix artístic, diguéssim, la meva feina més principal. I això va començar una mica, doncs, una mica de casualitat. Jo tenia 16 anys i l'Edna, que és com la germana gran del trio, ja feia com, ja cantava en casaments, festes privades, amb el pianista l'Albert, i en un casament, una festa privada d'un familiar, la Cat i jo ja fèiem coses, des de petites ja cantàvem, ja ens van apuntar música, ja fèiem com, sempre estàvem allà a casa cantant amb l'Edna, fent-li com coros, i amb aquesta festa privada ens van dir per què no us apunteu i cantem 2 cançons? I aquí va començar Six Sisters. De fet va ser aquest primer concert que vam veure que podíem començar a fer coses juntes i és això, és com un projecte molt personal i molt familiar, perquè som germanes i s'ha anat construint a poc. Vam començar amb això com quasi de casualitat i a partir d'allà vam començar com a fer el primer disc, el segon, i ara estem amb el tercer disc, que el presentem aquest dissabte al Grec Festival, a la Sala Bars. I diguem-ne que això és com el meu projecte personal. A partir d'aquí, als 19 anys vaig començar a estudiar teatre musical a l'Escola Eòlia, perquè jo abans ja vaig començar a fer teatre. Jo soc d'Hostalets a Balenyà, però a Centelles hi havia com un grup de teatre amateur que cada any feien com obres de teatre i en un any van començar a fer musicals i van fer el musical de Cats i jo ja començava a fer com cant i vaig decidir com apuntar-me allà. Llavors, com vaig començar a fer musicals així, em vaig apuntar a fer teatre musical. Llavors, a partir d'allà, ja ho has dit una mica el que he anat fent. I sempre això, amb la curiositat d'intentar fer més coses i no quedar-me només amb la part musical, sinó intentar experimentar i una mica on em deixin, realment. Hola, què tal? Bueno, doncs la meva història ve de que jo vaig estudiar fotografia de pequé, em vaig apuntar a l'Institut d'Estudis Fotogràfics amb 15 anys perquè no sabia per res més i vaig començar a treballar amb 20 anys ajudant a gent, no? I vaig muntar un estudi i vaig treballar de fotògrafa durant molts anys. Vaig treballar interiorisme, vaig treballar moda, vaig treballar de tot, publicitat, fèiem una miqueta de tot, no? Però bàsicament això, interiorisme i moda. I va arribar un moment que tenia un estudi molt gran a Poble Nou, 500 metres quadrats, una fàbrica semblant a aquesta, l'Escocesa, i allà hi havia molts artistes, no? I a mi em deien, bueno, tu quin projecte artístic fas? No? O també ets artista, perquè jo deia, jo no soc artista, jo soc artesana. No? Deien, tu també ets artista, però la fotografia és un art i tal. I aquí va quedar la cosa, no? Jo soc artesana i deixeu-me tranquil·la perquè jo treballo per encàrrec, que em demanen una feina, jo la faig i li poso la meva part, clar, però... I van passar els anys, la fàbrica aquesta es va perdre i jo vaig decidir transitar, no? Vaig decidir que, ja que tenia que tornar a començar, vaig dir, ho començaré com jo tinc ganes de fer-ho, perquè en aquells moments m'estava relacionant amb moltes persones trans i persones que estaven començant a transitar en aquell moment. I així va començar el projecte d'aquest Construccions Identitàries. Estàvem parlant dels activismes amb la nostra feina. Jo vaig començar de manera absolutament inconscient, perquè no va ser una cosa pensada, vaig a fotografiar aquest entorn que tinc al meu costat i va arrencar amb una fotografia de l'Alícia que va decidir transitar i li vaig fer una primera fotografia quan encara s'expressava com a noi i amb la intenció de fer-li les següents per fer la seva evolució corporal. I aquest projecte va començar a pujar, les persones que es feien les fotos del trànsit em demanaven un retrat, aquest retrat vaig decidir posar-li uns textos,
això, jo encara no havia començat a transitar, però ja vaig començar a transitar també, em vaig separar de la meva parella, llavors vaig pensar que estaria bé fer una secció que es digués Vincles, per explicar doncs, que és possible transitar dintre d'una parella, perquè la meva la vam trencar, no? I després hi havia moltes idees i va sorgir la secció de conceptes. I tot això es va anar fent gran, vaig anar fent fotos així al tuntun i al final em van fer la proposta de fer el llibre i vaig fer aquest primer llibre, no? Que es diu Construccions identitàries, que té 108 fotos i que doncs, té aquestes 4 seccions, no? I que hi ha una exposició que es va donant voltes i que bueno, es va publicar el 2017 i avui he desmuntat una exposició però me'n queden 5 de muntades ara mateix, o sigui que estic aquí, sí, és el meu rècord. I on estan? On estan? Ara n'hi ha una a Serós, la de Serós, que l'aniré a desmuntar dilluns. He muntat una Banyoles, que és nova perquè és d'exteriors. He fet unes lones de 3 metres i mig, 9 lones de 3 metres i mig, i estan posades allà al costat de l'estany, que aquesta és novetat i estic molt contenta. I està la dels nens, que encara no he arribat al segon projecte, no? La dels nens està a Esparreguera, i Abrera, que vaig dilluns a desmuntar-la, ja podeu córrer. I quin més falta? La de Sant Joan d'Espí ja has tancat? Sant Joan d'Espí es va tancar, sí. Hi ha les dues dels nens ficades allà, he desmuntat una avui, la de... No, sí, ara 6. I el dimecres la munto Masnou, si la voleu anar a veure, per acabar de rodonir. Bueno, amb totes aquestes mogudes, jo vaig començar a transitar, estava fent les fotos, vaig publicar el llibre, vaig muntar una associació, que és aquesta que dèiem abans, no? Generem. Jo per lianta vaig intentar que algú que sapigués una miqueta del tema polític es fiqués davant d'aquesta associació, però vaig ser com molt lianta quan a explicar a tothom, anem a muntar una associació de persones trans, anem a lluitar pels nostres drets, etc. I vaig acabar sent la presidenta, no? En plan, hola, què tal? Jo, no s'hi posa ningú, bueno, doncs per lianta t'ha tocat, no? I llavors em vaig posar molt amb el tema dels activismes, no? Vam fer uns vídeos per Generem també, visibilitzant el col·lectiu trans. Bueno, en aquella època es parlava molt, 2015-16, s'estava parlant molt que no hi havia referents trans, no? I clar, jo estava fent molta feina de visibilització amb les fotos aquestes, no? I el col·lectiu, la veritat és que s'hi va llançar, vull dir que van haver-hi 2 persones que no van voler sortir i en surten 54, no? I bueno, la veritat és que va ser molt bonic, no? I bueno, després d'aquest projecte doncs vaig decidir fer-ne un altre, no? A part dels vídeos aquests sueltos i tal, que va de famílies que tenen nens trans, perquè bueno, ens coneixíem amb aquesta gent de l'associació i bueno, quan vam muntar Cristalls Catalunya van venir a buscar la gent de Generem i ens van preguntar què fem, no? I els vam portar una miqueta de la mà i ens coneixem molt d'haver lluitat, de moltes lluites, no? Vam estar transformant la salut, que vam canviar el sistema sanitari i vam estar fent el protocol per nens trans a les escoles, també plegades, no? Vull dir que són gent amb les que hem treballat, ens hem estudiat, hem fet textos i hem fet birres, no? I doncs és com... I bueno, d'aquest projecte ha sorgit una exposició que també està donant voltes, que és aquesta que estàvem parlant d'Abrera i Esparreguera, un poble al costat de l'altre. Ja, bueno, és així. És que es toquen els municipis. Jo els vaig avisar quan em van dir, voleu, segur que voleu, perquè el poble al costat és les mateixes dates, els mateixos dies, i em van dir, sí, la volem igual. Bueno, vaig fer aquest projecte, que és ara mateix una exposició, però que hi ha un llargmetratge documental que ha anat a un festival, es va estrenar al Festival de Girona, però que no s'ha estrenat perquè el Covid no ens va deixar, no ens va permetre, i ha anat a un festival a Pune, a l'Índia, que m'ha fet molta il·lusió, i ara anirà un a Mèxic, i a veure si surt una miqueta més, i a principis del 2020 tinc intenció de donar-li voltes, no? Tot això acompanyat d'unes píndoles de vídeo, acompanyat espero fer un llibre aviat, d'això també, no? I ara estic intentant tancar tot aquest procés per continuar treballant el tema del gènere, de la manera fotogràfica i si pot ser en cinema també, no? I m'agradaria fer persones no binàries per continuar donant referents i creant exposicions i creant llibres i bueno, aquesta és la feina que estic fent, no? Bàsicament. Però m'ha vingut donada, no? Ha sigut com, bueno, o sigui, no vaig pensar faràs això, no? I em contrasta, no? Amb allò que em deien, no, és que tu no ets artista, que tu... que jo soc artesana, que... No? I de cop i volta em trobo que estic treballant d'això, no? És com, bueno, vale, ok, és el que hi ha.
Està molt bé, els recorreguts vitals de les persones. Segur que amb la gent que està aquí també tothom podria explicar el seu recorregut vital i també com una situació et porta a una altra, no? Però vosaltres no heu portat ni llibres ni discos per vendre, no? No farem cap negoci avui, no? No, haurà de ser un altre dia, crec. No hi penso gaire jo en portar llibres. Pesa 1,5 quilos. I clar, em portes 4 i són 5 quilos. És gruixut, vaja. És gruixut, sí. És I bonic. quantes fotos té, has dit? 108 fotos té. Sí. I els textos? I els textos, sí. Els textos de les persones, que són de les mateixes persones, les de conceptes són textos meus, que vaig posar una cronologia que va des de l'armari, les pors, a començar a sortir, la sortida d'internet, que per gent de certa edat ja ens va semblar molt bé això, per tothom, però que va fer un canvi important, no? I l'empoderament, l'hormonació, una mica de política, etc. No? I després els trànsits corporals, que potser és el més... que aquest no porta textos, no? Però que potser és la part més... Bueno, els conceptes i els trànsits són les que són així com més estètiques, no? Però l'altre són fotos molt senzilles, un fondo negre, una persona i ja està. No? Molt bé. Us sembla que parlem una mica de la col·lectivitat versus l'individualisme, perquè vosaltres treballeu soles en algun moment, però sempre esteu vinculades a algun tipus de col·lectiu, algun tipus de col·lectiu. Parlem una mica de la creació de forma individual o el temps individual i el temps col·lectiu, quan el temps col·lectiu és temps de lluita i temps d'activisme. Com fem aquesta dualitat artísticament? El moment que estàs sola, el moment que has de col·lectivitzar, no? Bueno, no sé, per mi, clar, el grup el formem 4 persones i sí que la manera que creem nosaltres les cançons, per exemple, és que cadascú té el seu moment individual de crear, de tenir el teu temps de treure les teves idees i al final posar-les en comú amb el grup, que al final és qui acaba posant com la identitat del grup, l'acabem ficant entre les 4. Però sí que és veritat que jo m'he donat que a mesura que he anat com creixent i anar participant en més projectes, que el col·lectiu al final és el que t'alimenta individualment a seguir creant coses. En el moment en què jo m'he relacionat amb moltes més persones, artistes afrodescendents que estan creant coses des d'aquí, des de Barcelona, des de Rodalies, entens el teu sentit individual en el col·lectiu, i entens que, no sé, jo com a artista negra catalana, en molts moments com que penses que ets l'única, perquè et relaciones amb espais completament blancs i això et fa sentir que ets com l'única. Jo vaig estudiar teatre musical i era l'única a la classe, a part de la meva germana, però sempre creixes amb aquesta sensació que ets l'única persona amb el teu perfil, diguéssim. Però la que trobes un col·lectiu, la que trobes gent que s'assembla a tu, que està fent el mateix que tu, és quan hi trobes el sentit del que estàs fent individualment. I crec que les dues coses té molt de sentit que es vagin retroalimentant, tenint la teva part individual per anar creant, però alhora exposar-ho en un col·lectiu que s'assimila del teu és molt important. Sí. Jo, per la meva part, què tinc a dir? Sense el col·lectiu jo no hagués transitat, tal qual. Perquè, jo vaig transitar quan vaig conèixer persones trans que em molaven. Abans no tenia referents i per mi va ser impossible, no sabia ni com fer-ho. I aleshores, a la mida que vaig anar entrant, que va ser la vegada que vaig començar a fotografiar la gent del col·lectiu, sí que hi ha una feina individual del treball de pensar com ho volia fer, i vaig ser molt vaig marcar molt les línies que volia fer i vaig anar fent, perquè això ho tenia d'haver treballat tants anys amb revistes i tal, que aquesta part la tenia molt clara. Però, clar, són les persones que estan sortint allà, les persones del col·lectiu són les que estan col·laborant. Estic treballant amb gent que s'està exposant. Jo m'exposo també, perquè sempre parlo en primera persona i en el llibre surto a totes les seccions. Al final, al trànsit no, però si aneu a veure l'exposició, ja hi soc. És una excusa més per venir a Masnou. O a Serós abans de divendres, està una mica lluny, però bueno. I sí, no sé. Hi ha una feina individual i hi ha molta feina de part del col·lectiu. I després, altra vegada, feina individual, perquè allò analitzo i
muntar una pel·lícula amb més de 100 hores d'entrevistes i deixar-la en 1 hora i mitja doncs no és tan fàcil, no? Són moltíssimes hores d'estar acompanyada d'aquesta gent, que és la gent del col·lectiu. No? Us voldria, bueno, m'agradaria perquè parléssim una mica dels drets culturals, no? I per parlar dels drets culturals, com una vessant dels drets humans, per entendre'ns, m'agradaria parlar de l'accés i de la participació, de l'accés que tenim com a persones a les activitats culturals, a 1000 coses a la vida, i també de la participació. Vosaltres us heu trobat que accés i participació heu tingut problemes per poder accedir i participar? Bueno, accedir, a què et refereixes? Accedir a llocs de treball, per exemple? Sí, per exemple. Sí. Bueno, això és una cosa que sempre diem, no? I nosaltres vam crear un col·lectiu que es diu Tinta Negra, que és un col·lectiu d'actors i actrius afrodescendents a Catalunya, perquè el que parlava abans, no? Que crec que totes ens hem trobat en diversos moments en què ens sentíem que érem les úniques que ens estava passant això, i en el moment en què ho vam col·lectivitzar vam veure que era un problema sistemàtic, no un problema nostre. No? I una de les coses que sempre ens trobem, no? Per exemple, sent actrius, és que nosaltres no som només actrius, som actrius negres, i aquesta etiqueta vol dir que hi ha certes feines que no podem accedir a dia d'avui, a 2021, estic parlant d'ara mateix. No? Hem rebut moltes respostes i seguim rebent moltes respostes de, doncs això, les nostres agents presentar-nos en papers. Busco una noia de la teva edat que a més canti, llavors em proposen a mi perquè puc fer les 3 coses i que la resposta sigui si haguéssim buscat una actriu negra ho haguéssim dit. Llavors, l'accés és molt concret per nosaltres. No podem fer qualsevol paper, només podem fer papers que especifiqui que volen una actriu negra. Quan una actriu blanca caucàsica pot fer... El seu ventall d'oportunitats és molt més gran. No? Llavors, clar, l'accés està molt restringit. Llavors, jo com a actriu que m'he pogut formar en diverses coses, al final l'acabo accedint a papers sempre els mateixos. No? I aquí parlem de papers estereotipats, personatges que encara tenim aquesta mentalitat de que una persona que no és blanca és perquè ve de fora i llavors si ve de fora té uns certs estereotips marcats i això fa que el nostre ventall interpretatiu i artístic quedi molt reduït i al final l'opció és crear les nostres pròpies coses, però aquí també parlem de l'accés a poder crear les teves coses, quins recursos tenim a l'hora de poder crear i quins espais se'ns donen a l'hora de poder crear. Llavors, sí, sent una artista negra, no blanca, l'accés és molt restringit. I ens pots explicar una mica el cas de la pel·lícula, del documental de la dona il·legal? De la dona il·legal, sí. La teva participació allà i exactament com va anar? Sí, La dona il·legal és una pel·lícula que parla dels centres d'internament, els centres d'internament d'estrangers i la dificultat com a persona migrant de poder accedir a una regularitat, a una regularització dels teus papers. Llavors, la pel·lícula va entorn a un advocat que es dedica a ajudar persones migrades, a ajudar persones per aconseguir els papers que la legalitzen i el meu personatge és una prostituta nigeriana que es troba amb una xarxa de prostitució i a partir d'aquí no us vull fer spoiler, vull dir que la pel·lícula la teniu a Netflix, si voleu, la podeu buscar i ja està allà. Però accedir a aquesta pel·lícula va ser perquè buscaven una actriu negra, llavors vaig fer el càsting i em van agafar. O sigui, era com un altre cop un dels papers específics que se'm donen. Jo volia continuar això que estaves parlant tu, perquè amb el tema trans, no ho explicaré les coses sobre mi, però amb el tema trans el que està passant amb el tema de les actuacions és que estan fent de persones trans persones que no ho són. I és com, igual tindríem que buscar una miqueta més. Això està passant en el teatre i està passant en el cinema. I és com una reivindicació del col·lectiu. També entenc que potser no hi ha prou persones preparades per poder-ho fer, que també això és un altre, no? Això és el que ens han dit, perquè coneixem
Jo vaig anar a un càsting a una obra de teatre que vam anar moltíssimes noies i que al final es van quedar amb un noi que feia de trans, no? O sigui que, bueno, aquí queda la cosa, no? Però també reivindicant això i continuant per donar-te suport amb això, doncs jo espero que algun dia hi hagi un paper per a una noia trans, però com a noia, que sigui la fornera sense que el seu personatge giri entorn a que és trans. No? Aquest serà el moment que haurem arribat a la igualtat, igual que el moment que t'hagis agafat a tu per fer de qualsevol paper, de qualsevol cosa. No? Perquè estem aquí, doncs això, no? Pues ficant aquí unes ubicacions a la gent com molt tancadíssima. No? I penso que arribi aviat. Clar, sí, en relació a això que deies ara, no? de que només se'ns volen per papers específics, i han sortit moltes polèmiques i crec que potser podem treure el tema ara. Fa uns anys, no. O sigui, Tinta Negra es va formar a partir d'una polèmica que va ser la polèmica d'Àngels Amèrica, que, bueno, si us poso una mica en context, és una producció que van fer des del Teatre Lliure, que en aquell cas la feien amb la companyia jove del lliure, una companyia que ara no existeix, però en aquell moment hi havia una companyia lliure, una companyia jove, que estava formada per intèrprets joves i que teníem com 4 anys per desenvolupar diversos projectes. L'última obra que van decidir fer és una obra que es diu Àngels Amèrica, que està situada als Estats Units als principis dels 90 i parlava molt d'això, del principi que començaven a haver-hi casos de sida i el que suposava tot això, i hi havia un dels personatges que era bastant important, que és un personatge gay negre que acaba ajudant el que en aquell moment era la segona mà del president Reagan. Era molt important que fos negre, i és molt important que fos negre gay, que acabi ajudant a una persona que no ajudaria mai, perquè al final aquestes persones, les persones negres, eren les persones que acabaven ajudant a la gent que ningú volia ajudar, perquè aquestes persones ja formaven part del marge. No? I sí, tenia molt sentit que aquesta persona fos negra. De fet, l'autor posava específicament que fos negre. Ens vam enterar perquè aquest món és molt petit i al final t'acabes coneixent amb tothom. El noi que li van donar de fer aquest personatge era un actor blanc que li van dir que fos aquest paper. Quan ens vam enterar, vam parlar amb la direcció del Teatre Lliure, vam parlar amb el director, que era en David Selves, sobre això, sobre més enllà de que estàs donant un personatge negre a un actor blanc, que té tota la intenció que sigui així, ens estàs dient que no has fet ni la intenció de fer un càsting, no has pensat en què hi hauria un actor negre capaç de fer això, quan per altres personatges d'aquesta mateixa obra sí que has fet un càsting. No? Bueno, al final ho va acabar fent l'actor blanc que ja tenien des del principi i aquí es va desencadenar un problema greu de representació. El nostre objectiu, òbviament, és que tothom pugui fer tots els personatges i que tothom tingui accés a tots els personatges, però a dia d'avui això no està passant. Llavors, si nosaltres només ara, a dia d'avui, només podem treballar per personatges específics negres, no té sentit que els actors i actrius blancs puguin fer de tot l'altre, perquè llavors aquí hi ha una desigualtat molt, molt bèstia. Aquesta polèmica es va quedar aquí i ara, fa uns dies, s'ha estrenat el Festival Grec. El Festival Grec aquest any està centrat en Àfrica i l'afrodescendència. I l'obra inaugural l'ha fet, és una obra que es diu Carrers Robadors, dirigida per en Julio Manrique, és una obra escrita per un home blanc francès i està protagonitzada per un home blanc de Vic. I és una obra que parla de la migració de la gent àrab marroquí. Aquest personatge principal havia de ser un altre cop un personatge àrab per tot el sentit que té. No només pel que deia, no estem dient que aquest noi que ha fet aquest personatge no tingui la capacitat de fer-ho, òbviament. Estem parlant de que se'ns tallen un altre cop oportunitats per representar-nos a nosaltres mateixos. I aquest és el tema. El problema és la desigualtat en les opcions, en com arribem a tenir aquestes feines.
Sí, sí, és parlar de l'accés. Volia recordar amb això que la primera posada en escena que es va fer d'aquest text es va fer a finals dels 90 i el va fer el Flotats al Teatre Nacional i l'actor sí que era, era cubà, diríem, no? Però sí que era afrodescendent, no? És a dir, des de finals dels 90, devia ser l'any 98 o 98, em penso, quan es va fer al Teatre Nacional de Catalunya, just abans de la inauguració, va ser el primer espectacle que es va presentar allà, clar, vol dir que anem endarrere, doncs, no? És a dir, tornem a repetir això l'any 19 al lliure i no ho hem ni copiat, per entendre'ns, no? El que quan ja ho havíem fet una vegada. Clar, jo crec que aquí el que va passar és que, com que es van enterar tard que estaven cometent un error, i per una altra banda vull pensar que hi ha aquesta idea d'arribar a l'objectiu que deia abans, de que tothom pugui fer de tot. I aquest objectiu és el que volem totes. Al final volem que ni la nostra orientació sexual, ni la nostra identitat, ni qui som, determini quins papers fem. Però com encara no estem aquí, no ens podem saltar passos. No? Jo crec que en David Selva es va intentar jugar això de que tothom pot fer de tot, però al moment en què jo no puc fer de tot, i gent com jo no pot fer de tot, no estem jugant igual de condicions. No estem jugant la mateixa lliga. Clar. Per això parlem dels drets culturals, que tenen a veure amb això, amb l'accés, amb que tothom pugui tenir accés, sense pensar en totes aquestes altres coses que serien les etiquetes, per entendre'ns. Parlem una mica dels vostres referents personals, tant a nivell artístic com a nivell activista. Quins són els vostres models de referents culturals, de referents artístics, una mica on veieu que heu mirat vosaltres, que també hi podríem mirar nosaltres per aprendre? Començo jo? Sí. Jo, els meus referents han sigut molt variats. Vaig tenir una afició molt cara quan guanyava diners, que era comprar-me llibres de fotografia, i em vaig passar uns anys col·leccionant llibres de fotografia, i me'ls llegia de dalt a baix. Els comprava i me'ls llegia, no me'ls mirava només. I anava investigant, i vaig anar investigant molt amb el tema de la moda. Hi havia l'Stagehand, m'agradava molt, als anys 30. Va ser després director d'art de la revista Vogue, quan va passar de ser una revista de que feien les fotos les senyores. Les senyores riques es feien la foto amb el vestidet, i va passar a haver-hi tot un moviment on hi havia unes models que posaven amb uns vestits d'uns dissenyadors, i llavors aquí va haver-hi la revolució de la moda, i aquí jo m'hi vaig enganxar molt perquè feien coses xulíssimes. Era una mica pijos, perquè anaven amb el seu Mercedes aquí per Marrakeix a fer-se les fotos amb els vestidets, que era com, uau, que xulo, no? I jo vaig anar seguint el fil. Et puc dir l'Stagehand, no sé, et puc dir el Broderbich, també va estar treballant per allà, no sé, és una miqueta variat, no? Vaig estar amb llibres també, molta cosa d'arquitectura, molta cosa, o sigui, un referent de la feina que jo faig, doncs no et sé dir, no? Però sí que he sigut una persona que he anat a això. Ara els llibres els té una amiga meva perquè no tinc casa per posar-los, però ella té una casa gran i els té ben posats de tant en tant, vaig a fer una mirada. Sí, a mi em passa que quan parlem de referents i penso com amb jo de petita que escoltava, o jo de petita ja sabia que volia ser cantant i en qui mirava, clar, jo intentava buscar referents que s'assemblessin a mi i que cantessin. I llavors aquests referents sempre els he buscat als Estats Units, cantants afroamericanes, que jo les veia i deia, vale, jo vull ser com ella, no? I crec que són referents que tothom més o menys té allà, no? Whitney Houston, Mariah Carey, després va arribar Alicia Keys, o sigui, com totes aquestes dones que jo veia que jo me podia semblar, no? Llavors, la meva realitat aquí era molt diferent perquè jo posava la tele i no tenia aquests referents d'aquí. I llavors, a mesura que hem anat creant la nostra música, ens hem adonat de lo important que és crear referents, lo important que és que el meu nebot de 5 anys pugui veure gent que s'assembli a ell fent coses que a ell també li agradaria. I crec que una cosa que hem fet molt com a artistes afrodescendents és crear referents per a les noves generacions. I ara mateix les meves referents són companyes meves que estan creant coses molt potents a Barcelona,
com hi ha una dramaturga que es diu Denise Duncan, que està creant obres superpotents, Sílvia Albert també, cantants de Madrid, Astrid Jones, o sigui, com persones que estan fent aquesta feina de crear referents que són coses que ens han faltat a nosaltres. No? I crec que això és superimportant per decidir què voldrà ser, primer has de veure que és possible, no? I sense això és com molt difícil. I ho sabeu que vosaltres sou referents? Ja ho sou? Ho sabeu, no? Perquè Roca Umbert us ha triat justament perquè sou referents, no? És a dir, la visibilitat sobre això, vosaltres sí que ho teniu clar, no? Que sí que ho sou i que sou model i exemple? Jo sí que tinc clar que soc... Sí. O sigui, una feina de persones trans dintre, ja et diré, d'Espanya no n'hi ha gaires com les meves, no? Porto molt temps treballant-hi i sí, soc referent, ho tinc claríssim. Ja m'ho diuen, sí. Sí, nosaltres també, com que ens ha passat molt, no? Després d'un concert que vinguin mares amb nens adoptius o famílies afrodescendents que ens vinguin a dir gràcies per parlar de coses que ens passen, no? I, bueno, no sé tu, però això a mi em crea com molta responsabilitat al final, no? Perquè estem, doncs això, estem veient que molta gent ens mira, que estem creant com una porta allà que no existia, no? Però també dona alegria, no? Quan Sí, molta, una persona molta. ja et diu que a mi m'ha passat, no? I segur que tu també, no? Sí. Hòstia, gràcies per l'exposició, m'ha agradat molt, m'he identificat molt amb aquest tema, amb l'altre, no? O un altre que t'arriba i et diu ostres, doncs he vist aquesta exposició, venia a veure una història que no té res a veure amb el que m'he trobat, no? I m'ha agradat molt, no? Doncs això és molt bonic de viure, també, no? Sí, molt bonic i per això, perquè veiem que fa falta, no? Perquè estem creant una cosa que no existia i de cop veiem la necessitat de que existeixi això, no? Sí, no, és molt guai, però també és això. Bueno, jo ho visc a vegades com una responsabilitat. Intens. Sí. No, intentem fer-ho bé i ho fem bé, no? Jo crec que sí. Segur que sí, per això us han convidat avui aquí. Aquests models o aquests referents, però parlem també de les etiquetes, aquestes etiquetes que portem a sobre, etiquetes artístiques, racials, de gènere, siguin com siguin. Volia parlar de dues etiquetes. Una seria la teva, que és la nova catalana. Què em pots dir d'aquesta etiqueta? Que l'odio bastant. Bueno, és que realment no té sentit, perquè... A veure... Clar, per mi no té gens de sentit perquè jo he nascut aquí com vosaltres, llavors ser nou vol dir alguna que no existia, però alguna que no existia igual que vosaltres, no? Perquè tots vam néixer i ens hem creat. No? Llavors, per mi, aquesta etiqueta ens fa permanentment nouvingudes, ens fa permanentment que no formem part d'aquí, que aquesta no és la nostra terra, quan no tinc una altra terra, no? Vull dir, és aquesta la meva. Puc tenir la terra dels meus pares, però és la seva terra. De fet, just abans que comencés tot aquest món que estem vivint ara, al gener del 2020, vam anar a Ghana, que és el país dels nostres pares, i jo anava com amb totes aquestes expectatives, no? Vaig a descobrir qui soc i d'on vinc, i em va xocar molt reconèixer que jo no és el meu país, perquè no m'identifico amb moltes coses, l'únic que tinc és el color de pell. Sí que hi ha moltes coses que, evidentment, és la meva família i bueno, com qualsevol, però vaig entendre que és el país dels meus pares i que vaig entendre'ls molt més amb ells. No? I se'm va fer molt clar que no és el meu país, que jo soc d'aquí. No? Llavors, crec que són etiquetes, almenys aquestes, que hauríem de començar a deixar anar, a deixar-les d'utilitzar, perquè això ens fa constantment no sentir-nos d'on som, no? I ens fa com persones com de segona, sou noves d'aquí, no teniu drets, no teniu res a dir, perquè no és la vostra terra. I bueno, a mi aquesta etiqueta i la de migrants em costa molt perquè la gent migra en un moment de la seva vida, no és eternament migrada. No? I bueno, a mi em crea molta controvèrsia això. Sí. Parlem de més etiquetes. Quines són les etiquetes, Marc, que no et senten gens bé?
Suposo que hi ha aquella de té un bon passing, aquesta té un bon passing. Bueno, el del passing se li diu a les persones que tenen passing, les persones no se'ls nota que són trans, no? No, a mi no m'importa que em diguin que tinc passing perquè penso que el tinc bastant, vull dir que jo no tinc problemes amb això. Jo he pagat al supermercat, jo no m'he canviat el carnet d'identitat, tinc el nom d'anterior, no? Que no, el dead name li diuen, no? I no me l'he canviat perquè una per mandra i l'altra sobretot per activisme, no? Perquè et feien presentar aquell paper dient que tenies disfòria de gènere i un altre dient que t'estaves hormonant durant X temps, no? I aquests papers jo els demano i me'ls donen perquè compleixo els requisits, no? Però no m'ha donat la gana de canviar-los. Llavors a vegades m'hi trobo, no? De que pago a algun lloc amb la targeta i em miren el nom i em diuen no eres tu, i faig el carnet i dic, pues sí, no? I em quedo tan ample perquè no tinc massa problema amb això. Però no tinc gaire problema perquè tinc bon passing, no? Perquè passa bastant desapercebuda. No per tothom, no? Però per molta gent sí. Bueno, no sé. No tinc gaires... Digue'm més paraules. No. És una mica les que tu vulguis explicar que et fan mal, que et fan sentir diferent, que et fan sentir una excepció quan hauríem d'entendre-ho com una normalitat, com explicava ell això, de les noves catalanes, no? Has nascut aquí? Parles català, no? O, parles català. I dius, clar, si he nascut aquí, parlo català. Bueno, jo penso que no hi ha paraules que em senti discriminada, tot que hi ha persones que discriminen, no? Si hi ha una persona que et parla d'una manera xunguilla, no? Que et parla malament, no? Si una persona s'equivoca, un moment donat, no? Però no passa res, no? Quan vaig començar el trànsit hi havia amics que de cop i volta saps que escapava el meu antic nom o em parlaven en masculí, no? I era com, bueno, anaven de bona fe, no? Si algú deia mala hòstia, llavors és quan t'emprenya, no? Si t'ho diuen de bona fe és com, bueno, ja l'aprendràs, no? Ara ja ningú s'equivoca, no? Han trigat una miqueta. Penso que és l'actitud dels altres, més que les paraules que et puguin dir. Aprofitem una mica ara que parlem d'això. Aquesta setmana és la setmana de l'orgull, no? LGTBI, però justament ahir al Congrés dels Diputats es va aprovar la proposta aquesta de llei de la llei trans per a la igualtat efectiva de les persones trans i la garantia dels drets LGTBI, no? Bé, se'n sentirà parlar bastant més perquè suposo que hi haurà molta gent que dirà que no, però hi ha hagut una mica de polèmica amb algun moviment feminista respecte a aquesta llei, no? Una mica que no sé si la coneixes, si l'has pogut llegir, si en saps coses, suposo que sí. Ens pots explicar una mica què recull aquesta nova proposta de llei i què aporta, no? Si és que pot aportar alguna cosa, no? Mira, la proposta de sortida deia que aquests dos papers que jo estava dient que ens necessitem, que no ens calguin per poder canviar el registre, no? Aquesta autodeterminació de gènere que ha posat els pèls de punta a unes senyores que es diuen feministes i penso que no ho són. I després reconeixia també el dret a les persones migrades a poder posar els seus papers de residència amb el gènere sentit, perquè si no és el que cau d'enviar a un país que vés a saber si tenen regulat o no tenen regulat, canvis de registre. O sigui, és com, bueno, és igual, tens que fer papers, és una noia trans, posa-li Maria, que és el que t'estàs demanant, no? Una miqueta anava d'això, no? I després una protecció també pels nens trans, pels peques, no? Que també puguin facilitar-los el tema del nom sentit, etcètera, no? Bueno, aquesta llei queda... Ara, aquests últims dies, no sé ben bé què ha passat, jo diria que estan aprovant la llei LGTB, que és una proposta del PSOE, que vam fer unes esmenes des de l'associació Generem per part de Podemos, entrant per Podemos, i no sé si aquestes esmenes entraran o no entraran. La llei trans tenia 30 pàgines, l'apartat trans de la llei LGTB en té 3, i està deixant fora el dels menors i està deixant fora el dels migrants, no? I llavors és com, bueno, doncs no sé, si queden algunes millores, sí, però ens quedem a mig camí altra vegada, no? No et puc dir detalls exactes perquè aquests dies he anat així volant amunt i avall com una loca i no estic molt al dia, però la cosa més o menys va per aquí, no? Perdó, és que a mi m'interessa molt com saber de què es queixen les persones que estan queixant d'aquesta llei que no... Bueno, el que acaba de muntar, a veure, per nom soc fatal, però des del PSOE va sortir una línia de les TERFs, que les TERFs són les
les feministes transexcloients. No? Llavors, amb això de l'autodeterminació de gènere, deien que s'estava borrant a les dones cis. No? Les cisgènere, totes les que no són trans, són cisgènere. No? Trans significa d'aquí cap a un altre lloc i cis significa del mateix lloc on has nascut. No? I van muntar aquest cacau de que si van a borrar les mujeres, que si a veure si ara hi haurà un tio que dirà que és una noia per poder fer abusos i no sé què, bueno, totes unes pel·lícules raríssimes, no? De dir, bueno, no ho acabem d'entendre. I a més ho van fer de molt males maneres, insultant-nos, no? I dient-nos tios con falda, etc etc. No? I penso que el feminisme el que té que fer és justament no sé, treballar per la millora de les dones i dels homes, en relació amb els homes també, no? I justament les persones trans, les dones trans sobretot, són les persones més discriminades del col·lectiu dona, no? Llavors és com, bueno, t'estàs ficant amb el petit, no? I fer una crítica des del privilegi a les persones que estan aquí pringant, potser no és el més maco de fer, no? I per això dic que aquestes potser no són feministes, no sé, m'ho sembla. No, segurament serà polèmic això, no? Perquè ara la proposta està feta, però quan passarà per les votacions doncs escoltarem tots els partits aquests del PP i Vox fent bastant soroll amb això, suposo. No? Si al damunt tenen col·lectius de ciutadans i ciutadanes dits feministes que també protesten, la cosa prendrà... Jo penso que prendrà una mica d'importància. Jo al Twitter no me'l miro, perquè és que tothom s'insulta allà, tothom es diu el nom del porc, no? És com, jo no me'l miro, no? I això m'ho miraré en diagonal una miqueta, no vull estar molt a prop perquè amb les notícies sempre sóc així, aquesta gent que el dia de les eleccions està allà 4 hores davant de la tele esperant veure totes les votacions de tots els pobles per acabar a les 3 de la matinada, jo em connecto a les 3 de la matinada i veig el resultat. Procuro, o el dia següent, tranquil·lament, miro i dic, ostres, mira, qui ha guanyat això, qui ha guanyat l'altre. I amb això una miqueta sobre sí, perquè em toca de molt a prop, però és que m'és igual el que diguin els de Vox. Ja sé que no hi estic d'acord, no vull sentir animalades tampoc, no em cal. Ja segur que en sentiré sense voler. Per continuar una mica amb les actualitats aquestes de les que estem parlant ara, et volia preguntar a tu, Iolanda, sobre el tema aquest de la campanya dels segells de correus, que no fa gaire va aparèixer la campanya dels segells. No sé si la pots explicar, tu la coneixes bé, la pots explicar una mica, que també és... Sí. Bueno, jo crec que això va ser resultat de moltes coses que ens passen, que és que volem arreglar coses sense saber com fer-les i sense saber... sense... Si això s'hagués arreglat molt fàcilment en el moment en què tens equips diversos, en el moment que la gent que crea màrqueting o que crea publicitat, doncs tens gent amb diversitat racial, llavors aquestes coses no acaben passant, no? Però si comencem a mirar qui va crear aquesta campanya, al final van crear com no sé si ho veu veure. Correus va ser com que feia un any del moviment Black Lives Matter, i van fer com per honorar aquest dia, van tenir la magnífica idea de fer uns segells que valoraven com més negre ets, menys valor té el teu segell. Llavors començava per la pell més clara, doncs valia més, i com menys negre ets, doncs acabaves valent 30 cèntims. Però estem parlant de segells de correus durs... Segells de correus que podies comprar. Que pots comprar, No era una idea que no es va arribar a fer. Sí, es va fer, Clar, ells amb això volien com fer veure aquesta idea de no, clar, és que la gent negra val menys. Clar, però no fa falta que ho apretis, no? Vull dir que ja ho sabem. No fa falta que creïs aquesta... Al final, per enviar el teu paquet molt més llum, necessitaves més segells negres, és a dir, més gent negra per arribar. Clar, aquí és això el que deia, no? La poca consciència fa fer aquestes bestieses i volem pensar que no hi ha una mala fe, que la gent que ho fa amb aquesta bona fe de no, és que volem mostrar el que passa. Vale, però no volem ser tota l'estona discriminades perquè tu mostris què ens passa. No, volem mostrar-ho des d'un altre lloc. I si ens escoltes, et direm des d'on ho volem fer. No sempre estan allà matxacades tota l'estona. I això és el que va passar amb Correus i això és el que passa amb moltes iniciatives que es fan des d'un lloc que vull pensar que no és dolent,
però es fa des d'un desconeixement i, sobretot, no es fa des dels col·lectius que vols representar. No fa falta que ens representis. Volem ser-hi per prendre les decisions que nosaltres decidim que ens fan falta. Sí, sí, amb el tema trans passa el mateix, no? Que a vegades es fa una entrevista i jo sempre dic, a veure, ara m'està passant menys, però he sentit animalades, traspassades, no? Començant per TV3, que van passar el reportatge aquell dels nens i va ser un escàndol el que va sortir allà, que ens vam posar totes així, cridant, i després encara ens deien ho hem fet amb bona fe. Diu, mira, com diu el meu pare, de gent de bona fe l'infern està ple, no? Vull dir que potser sí que cal que es consultin amb els col·lectius amb els quals es vol treballar, no? I això era tan fàcil com agafar la persona més negra, el que té més valor, i donar-li la volta, no? Almenys si vols fer aquesta campanya, dona-li la volta. Dona-li la volta d'alguna manera, no? Pregunta a veure com ho pots fer per no ofendre i no canvis conceptes. A vegades, amb el tema del gènere, passa molt sovint, no? Que la gent no en sap i n'han d'aprendre. I hi ha qui en sap, i quan hi ha algú que en sap, dic, ho has fet molt bé. Sí, sorprèn, no? Sorprèn, no? Perquè sí, no sé. Doncs amb això d'aprendre i la responsabilitat que tenim, clar, no ho sabem tot, no? I justament per això avui estem aquí també, per a veure què podem aprendre. Sobretot la pregunta seria ara, cap a on hem de mirar? Com ho hem de fer nosaltres, blancs, catalans, europeus, amb una societat patriarcal? Què hem de fer? Cap a on mirem? Com ho podem fer? Jo que estic una mica ficada amb el tema de l'activisme, us diré que m'agrada molt que els ajuntaments es demanin. Jo estic vivint a Girona i tenim un superbon rotllo amb la gent de l'Ajuntament. La meva parella és la presidenta del grup LGTB d'allà i coneix a tots els polítics, li demanen totes les feines del món i no para, la pobra, no para. I a mi m'ha passat això també amb els activismes, que de cop i volta tens una gent que sí que t'està fent cas, que t'està preguntant, que et munta grups de treball, el grup de treball de l'Ajuntament de Barcelona he estat, amb els del Consell Nacional, i al final acaba col·lapsant perquè ells és la seva feina, però jo hi passo allà 6 hores a la setmana, o 7, o 8, i algun temps hi he estat més hores i tot, no? Llavors, sí que està bé consultar, però igual que s'ha de fer és contractar la gent, també, no? Clar, em contractes a mi i amb el reportatge de TV3 va passar això. Jo la vaig tenir, la directora la vaig tenir una hora al telèfon abans de fer el reportatge i una altra hora després abans de fer el reportatge i després va fer el reportatge i la va cagar. Jo li vaig dir, escolta, contracta'm, no tinc feina, jo estic aquí de precària total, em paga 500 euros, 1.000 euros, el que tu consideres que val la meva feina, jo vinc aquí i no t'equivocaràs amb el discurs, però no, ho van fer, van consultar tothom la va ajudar i després la va cagar, no? Doncs no sé, potser la solució és aquesta, no? Agafes algú i li dius, mira, tu et pagaré les 5 hores que estaràs, no? I seria fantàstic. Sí, jo és que estic totalment d'acord, no? Perquè al final, això, quan ens dediquem una mica a l'activisme, al final doncs, anem pels llocs i anem assessorant. Primer que ho fem així, gratis, perquè tothom ens crida així com, vinga, no, ajuda'ns, tal. Vull dir que igual algú està ocupant un espai que podria ocupar jo perquè tu m'estàs venint a demanar al final, no? I al final, doncs, el que dèiem, no? Totes hem hagut d'aprendre moltes coses, vull dir que tant tu com jo hem nascut aquí, ens hem criat aquí en una societat patriarcal, masclista, racista i hem hagut de desaprendre moltes coses. Llavors, aquest seria el primer pas, no? Entendre que ens falten moltes coses per aprendre i estar obertes a desaprendre per aprendre noves maneres de funcionar. I a l'hora de crear equips, com més diversos siguin i amb més diferència d'opinions i amb més diferència d'identitats, més bé et sortirà el discurs. És que segur, perquè si estàs en un equip creatiu on tothom és igual, si estàs en un equip de guionistes on tothom és igual, on tots són homes blancs de mitjana edat, doncs el discurs sortirà d'una manera. Però a la que comencem a buscar paritat, no només paritat en tots els sentits, perquè paritat al final no és només que hi hagin 50-50 de dones i homes, sinó que hi ha moltes més identitats allà que haurien de sortir, al final el resultat serà, arribaràs molt més on vols arribar. I crec que parteix d'això, d'ocupar com més espais possibles. Hi ha un estudi del Barcelona Activa que parla sobre la diversitat LGTBI i em sembla que està més enllà
i fa un estudi de les empreses que tenen un departament o que tenen com mimat el tema LGTBI, que rendeixen molt més que les empreses que estan tancades a aquests temes. No? Vull dir que està demostrat que una empresa on la gent és qui és i hi ha diversitat de sexual, de gènere, de raça, de tot, no? Pues funciona millor. Què funciona millor? És més fàcil. No? Hi ha molta més riquesa, Hi ha segurament. més riquesa, hi ha més informació, hi ha més punts de vista, el que estaves explicant. Us sembla que els hi demanem si algú vol fer alguna pregunta? Si tenim algun comentari, si volem fer algun aclariment, si algú vol exactament... Com ho tenim, això? Són pràcticament les 8. Si algú vol fer... O si vosaltres voleu preguntar alguna cosa amb ells. No, clar. Això Aquesta no l'hem preparada, cachis. pot ser d'anada o de tornada, això. Pot ser Això no d'anada... ens has dit que podíem fer-ho, cago en dent. Pot ser d'anada o de tornada. Tenim un micròfon, si algú... Tenim un micròfon aquí, si algú s'anima a preguntar alguna cosa sobre aquests temes. N'hem d'aprendre molt, i avui tenim aquí 2 mestres. Per tant, sí, clar. Ens heu ajudat a posar paraules a aquestes idees, no? Que nosaltres les veiem potser d'una altra manera, però que a poc, no? Amb la insistència també, perquè la diferència ens fa tenir por. Segurament no avancem perquè tots tenim por. I clar... Sí, la por fa que hi hagi discriminació, és veritat. Sí. Per això és important ensenyar que la diversitat és bonica i que la diversitat té les seves coses, cada diversitat té la seva meravella, no? I, no sé, jo amb el reportatge aquest que he fet sobre les famílies de nens trans i nens trans, les persones que han patit el procés més potent no són els nens, són els pares, no? La volta que han donat a la seva manera de veure el món ha sigut molt més important que els xavals que el tenien claríssim, de dir, és que jo sóc el Pep, olvídame. I els pares han sigut, com que el Pep, però ets la Maria, no? I fins que no han donat la volta a això, i tots parlen, no?, que han millorat molt com a persones i que ara a l'hora de mirar-se algú, que potser abans ens miraven amb una mica de receloses o perquè era algú diferent o perquè era algun... que ara que és benvinguda i si se't posa a parlar m'explica'm què passa, perquè han entès que s'ha d'aprendre quins són els processos dels altres en lloc d'estar discriminant i de prejutjar la gent, i que no sabem les històries de la gent. I veus allà una persona que està fotuda i a sobre encara la discriminaràs, vés a saber quina història porta i d'on ve i d'on va. Per això és molt important la visibilitat, per això és molt important xerrades com aquesta d'avui, per això és important que hi sigueu vosaltres, que creeu aquests referents, que els pugueu explicar, que pugueu explicar la vostra vida tal com l'expliqueu, i la pugueu compaginar amb les peces artístiques i puguem reconèixer les peces artístiques, l'activitat artística, i després us puguem conèixer fora de l'activitat artística, perquè és un aprenentatge per nosaltres, és a dir, estem contents. Algú vol fer algun comentari? Alguna pregunta, algun comentari? Sí. Vinga, va. No, jo comentaria el fet de que la religió és algo que ha sigut important amb els vostres temes que esteu plantejant i que la societat, que cada cop s'està fent més laica, està fent que tot això es vagi obrint més i tots aquests temes. Fa 20 anys enrere, o 30, que la religió aquí a Espanya tenia una força molt important, doncs clar, era un drama per tot el tema d'immigració, de l'LGTBI, etc. Com ho veieu? Sí, evidentment doncs això, la religió cristiana ha fet molt mal i segueix fent mal perquè encara que siguem una societat laica tenim uns comportaments i uns pensaments que venen d'aquí, no? I que això, el que dèiem, no? Que fa falta de construir tot això. Però a mi m'agradaria també com assenyalar que això, que hi ha moltes lleis o moltes coses que s'estan fent des de partits que en teoria són laics i d'esquerres que no estan ajudant tampoc gaire. No? Vull dir que més enllà de quina religió venim, hi ha com una por
el que estàvem dient, a perdre els nostres privilegis, a perdre el nostre espai, no? Perquè hi ha aquesta sensació de que si deixem que entri tothom perdrem la nostra parcel·la i no la volem perdre, però ens oblidem molt ràpid del que va haver de fer molta gent que va haver d'exiliar-se aquí després de la Guerra Civil. No? Després, en aquest moment, és com que se'ns oblida que tothom ha hagut de migrar o que si haguéssim de buscar d'on venim exactament, potser no tothom és d'aquí. No? Llavors, sí que hi ha una barreja entre això. Tenim una societat que és cristiana i catòlica des de fa molt de temps, però hi ha com aquesta cosa de no vull que em treguin lo meu. No? I entendre que el teu igual no és teu. Igual és teu perquè li has tret a algú altre, o no tu, però d'abans. No? Llavors, com aquesta col·lectivitat que parlàvem al principi, crec que fa falta entendre una mica més. No sé. Jo amb el tema de religió no m'hi fico gaire. Em fico quan algú critica, no? Quan ve un capellà i diuen animalada, no? Ara no sé quan fa, que no surt cap, però fa un parell d'anys un professor d'una escola religiosa de Lleida, a Lleida va ser, que van fotre el crit al cel perquè va discriminar un xaval perquè era americà o tenia pluma, no sé què passava, no? Era com, en sèrio? I, bueno, no sé, vam muntar una mica de cacau. Jo penso que no s'hi tenen que ficar. Jo no m'agraden les religions, respecto que la gent tingui la seva religió, la que vulgui, si se la inventa millor que millor, si no és una empresa que està inventada i se la inventa per ella mateixa millor que millor, però que deixin la gent viure, no? Al final el que volem és un món lliure, la gent faci el que vulgui, sigui qui vulgui i estigui com vulgui en aquest món. Això és perquè estem lluitant, perquè tothom sigui i es deixi ser. Les persones que discriminen per qualsevol raó és perquè tenen por, i si tenen por és perquè tenen algun tema que no s'han treballat. I si no se l'han treballat, doncs que vagin especialistes que el poden ajudar, no? Que ens deixin tranquil·les, no? Exacte. És que com estan gravant jo crec que està bé. Ja li acosto. Us volia preguntar com veieu vosaltres el paper de l'escola en la solució del problema que hi ha racial o contra el gènere. És que és bàsic, jo crec. Sí, però què està passant ara amb les escoles? Realment creieu que s'està donant resposta No. ni des d'una banda ni des de l'altra? No, jo crec, o sigui, jo ho veig amb el... Tinc una nebot de 5 anys i a l'escola li passen les mateixes coses que a mi em passaven i fa 25 anys. Per què es dona? Perquè s'està ensenyant des de la mateixa manera. Se segueix ensenyant igual, o sigui, hi ha casos excepcionals, però se segueix ensenyant des de que hi ha una raça, diguéssim, que és la bàsica, no? I a partir d'allà les altres estan com d'acompanyament a tot el que més. Llavors, quan se segueix ensenyant des de que hi ha un gènere binari, no? Quan s'ensenya que només hi ha home o dona, que només s'ensenya que la persona blanca és la dominant i tots els altres ho ensenyem el dia de la diversitat, quan se segueixen explicant les coses així és que tenim un problema. Llavors, clar, no sé, a història ens explicaven Àfrica i ens segueixen explicant Àfrica des d'un lloc molt colonial i molt racista, i això se segueix explicant. Quan es deixa davant de la història colonial d'Espanya i no s'explica realment que hi ha les colònies de Guinea Equatorial, que fins fa poc encara hi ha colònia espanyola, és que hi ha molta informació que no s'està explicant. I si eduquéssim des d'aquest coneixement, crec que ens estalviaríem problemes amb els adults. Però s'ha de canviar molt el sistema d'educació, jo crec. Sí, però a mi també és un tema que estem treballant. Nosaltres anem a fer una xerrada a una escola quan hi ha un incendi, no? Quan apareix una personeta trans a una escola, ens criden i anem a fer allà voluntàriament una xerradeta, no? Però penso que anem a apagar incendis, vull dir que no...
no sé, i fent xerrades m'he trobat amb profes que m'han dit, escolta, això que m'estàs explicant m'ha agradat molt perquè no ho sabia, no? I dius, home, doncs comencem pels profes, no? Comencem pels profes, i ara resulta que hi haurà un equip de la Generalitat d'ensenyament que es dedicarà a formar tots els profes en temes de gènere. En temes de racisme no tinc ni idea. De fet, va sortir la llei aquesta d'antidiscriminació, que parla de totes les discriminacions, no? Ara al gener, i penso que serà una eina, la 11-14 és del 14 i just ara estan fent coses. Alguna cosa hem fet, alguna cosa hem aconseguit, però el tema va molt lent, va molt lent. No? Vam demanar subvencions per fer un pla de formacions sobre el sistema sexe-gènere, sexualitats i tal i qual, i és molt complicat i no te'l volen donar perquè ara ho faran a la Generalitat, però no s'acaba fent, no? No sé, jo coneixo moltes personetes trans, petites, que van a les escoles, han tingut problemes. No tothom, no tothom. Vull dir que la gent ho està entenent. Però tornem a estar amb el mateix. Si els mestres no estan formats, si les persones que estan estudiant per fer de mestres no els fan aquesta formació, ja surten allà sense saber-la, doncs home, potser hauríem de començar per les universitats, no? I continuar per les escoles i després per l'alumnat, però si els mestres ja en saben una miqueta, mira, no sé quants milers d'escoles diu que hi ha, no? Imagina quantes classes, això és una feinada, és molta feina, no? I això, muntar un equip que sigui xarxa o és impossible d'abarcar, no? S'ha de fer mica en mica i anar fent exposicions i anar fent la festa major, que et vegin, no? I anar fent cosetes, anem fent cosetes, som microscòpiques, no? Bueno, ens farem grans. Vinga. Alguna altra intervenció? Si no, són pràcticament 10, podem anar com acabant, però encara abans d'acabar, si no hi ha més comentaris, ens agradaria que ens féssiu una recomanació, alguna cosa que ens puguem endur avui com de deures, diríem, no? Si ens recomaneu alguna cosa que durant la setmana o durant l'any nosaltres puguem donar-li alguna volta o experimentar-la o llegir-la o no sé. Una recomanació, vaja. Jo ara m'he il·luminat i vull recomanar un llibre que és d'una escriptora de Vilanova, que es diu Desiree Vela, i és activista estètica, i ha escrit un llibre que es diu Ser mujer negra en Espanya. Jo ho recomano molt perquè és com molt bàsic per entendre una realitat que potser la majoria de persones no desconeix. I a partir d'aquí ens ajuda com a crear un altre imaginari, a construir moltes coses, i és com un llibre superfàcil de llegir. O sigui que jo recomano aquest. Doncs mira, m'has inspirat amb això del llibre perquè he pensat, mira, perquè hi ha un llibre molt meravellós i molt bonic que és per crios, que es diu Monstruo Rosa, no sé si el coneixeu, i parla d'un ésser que neix en un lloc on aquest ésser és diferent a tots els altres, no? És com un monstre que és més gran i és de color rosa, i els altres tots són petitets i tots iguals, no? I llavors té problemes d'adaptació, no? I és el viatge sobre aquesta persona, no? Que va passant per diferents moments i va pensant no hi cap a casa meva perquè soc massa gran i no hi cap dintre, i té problemes i al final viatja i es troba en un lloc meravellós on tothom és divers i s'ho passa molt bé. I és un llibre meravellós per explicar qualsevol tipus de diversitat i qualsevol tipus, ja pot ser de gènere, de sexe, d'ètnia, del que sigui. Ho explica tot, de diversitat funcional, ho explica tot. Pots aplicar-ho a qualsevol. És un llibre molt meravellós. Monstruo Rosa. Aprofito per parlar del Monstruo Rosa. Hi ha una companyia de teatre que està treballant amb aquest text per fer una posada en escena per nens, justament. Sí, després et passaré el contacte i així, com que l'has recomanat, doncs els explicarem amb ells. Molt bé. N'he regalat uns quants. Molt bé. Conec el conte, és molt bonic, tens raó. Anem a l'últim punt de l'ordre del dia aquest que teníem per avui. Si ara ens heu fet una recomanació, que segur que hem pres nota i buscarem aquests llibres, ara us demanem un anhel, un desig. Què us faria il·lusió? A mi em faria molta il·lusió que tothom es deixi ser com és, que estimi a qui vulgui, que ens deixem de tonteries, que la vida és molt curta i que
no sé, que ens gaudim sent com som i gaudim a les persones que tenim al voltant, siguin del sexe, del gènere, de la manera, que si són nals, que si són petits, que si són de la manera que siguin, no? Que ens gaudim a les persones. Sí, en relació a això que abans parlàvem, no? De què podem fer, no? Quina responsabilitat tenim, no? Doncs per mi el meu anhel és que és això, que com vosaltres que esteu aquí i ens heu escoltat una estona, doncs que sigui com una llavor que vagi creixent i cadascú en el seu espai de convivència, la seva família o amics, no? A la que sentim algun comentari despectiu o sentim alguna cosa que no ens acaba de xirriar, doncs que comencin a haver-hi aquestes xerrades en els nostres petits nuclis. Jo crec que això farà que el dia a dia sigui molt més fàcil per persones com nosaltres, no? Quan aquestes xerrades van molt més enllà del que hem creat aquí. Doncs no sé vosaltres, però jo sí que prometo fer els deures. Diríem, comprarem el llibre de Ser mujer negra en Espanya, El monstruo rosa el tinc, jo compraré el llibre Ser mujer negra en Espanya, i sí, tindré molt present aquesta idea de gaudim de les persones tal com siguin. I aquesta segona idea d'això que ha passat avui aquí, a veure si podem extrapolar a la nostra vida quotidiana a casa nostra, i aquesta mateixa conversa la podem tenir amb els nostres familiars, amb els nostres amics, explicant aquestes situacions trans o aquestes situacions sobre ser una actriu negra. Tot això que ens heu explicat avui, tant de bo, ens ho enduem a casa i ho puguem traslladar a la nostra vida quotidiana. Si no hi ha res més i ens sembla bé, doncs ho deixaríem aquí, són un quart de 9. Moltes gràcies pel convit. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a Roca Humbert i moltes gràcies a tots vostès que han volgut compartir aquesta estona amb nosaltres. Gràcies.